Avui en l'entrevista tenim la presentació d'un llibre que ens ha fet molta il·lusió que arribés al nostre plató, perquè es tracta de l'obra d'un canalí. Els volem presentar i estem al seu costat a Toni Saurina, és l'autor del que podem veure ací a la taula i que ens acompanya. Toni, és La Semilla. La Semilla, efectivament. Mm-hmm. Bueno, primer de tot, bon dia, és un plaer estar ací, bon dia, estar ací a la terreta. I bueno, molt content d'estar ací, de fer-te partícip, no, d'esta alegria, d'aquest naixement per a mi, perquè per a mi això és com un bebè, no? Sí. Com un naixement que s'ha de cuidar i s'ha de presentar i s'ha de tractar. Uh-huh. No hi ha millor lloc que a casa teua, Toni, per a presentar esta semilla, La Semilla, que és l'obra també que ja vas presentar el passat mes d'octubre, també ací a la localitat de Canals, i que va tindre moltíssim èxit perquè quasi que es van exaurir els llibres que havies portat, no? Sí. Signant-los i dedicant-los, i van volar en un moment. La veritat és que no m'ho esperava, va ser una grata sorpresa, no? Em va donar un poc de pena, no? Per la gent que es va quedar sense exemplars i seria, que després ja m'he encarregat jo que es tinguin en les seves mans, clar que sí, però sí, no m'esperava tanta afluència de gent, no? I aquí està, La Semilla, per a tots vosaltres. Toni, conta'ns qui és esta criatura. Clar que sí, clar que sí. Mira, te conto primer com va néixer, perquè té la seva història. Jo recordo, ja fa 10 anys darrere, estava en una gira per tot el nord d'Espanya, no havia visitat mai el nord d'Espanya, no havia estat mai allí. I vaig descobrir, a través d'aquesta gira d'un musical en què estava treballant, vaig tirar totes les ciutats, des de Barcelona, bueno, en Barcelona havia estat, però fins a Galícia, no? I em vaig quedar meravellat en tots els paratges i sobretot en la mitologia que existís ahir al nord d'Espanya. Hi ha moltíssima mitologia. Llavors vaig començar a escriure una història, no? Vaig dir, per què no? Perquè sempre m'ha passat tota la vida escrivint, sobretot teatre. Sobretot el món del teatre i la comèdia sempre escriu molt. Però el tema de novel·la és un món distint, no? És un món diferent. Així que el que vaig fer és res, em vaig inspirar, no sé en què em vaig inspirar, però em va eixir ahir un món de fantasia increïble que plasmar. I no ho vaig deixar la meitat a mi, però podríem dir que gràcies a aquest confinament que vam passar farà ja un parell d'anys, no? Sí, ja quasi. Mare estem mia, a punt de complir els 2 anys. Passa el tiempo que flipes. Pues, entonces, clar, allí no podia fer res, no? Estar confinat, no puc treballar, no puc fer això, no puc fer l'altre. Perquè, clar, Toni, estàs parlant, i además dir-li als nostres espectadors que després en parlarem també de la teua carrera, que, com bé has dit, té molt a veure amb les gires, amb els escenaris i amb el teatre. Estupendo, sí, gràcies per adelantar-ho. Aleshores, arriba el confinament i tu aprofites per a rematar tot allò que havies començat o que tenies en ment. Ahí estamos. Així que va ser, diguem, la detonant. Jo crec que en unes altres circumstàncies pense jo que hauria sigut un poc difícil acabar-ho. I lo bonic d'aquesta obra és que té molts missatges, no? És una història d'aventures en què el seu protagonista, Adrián, un xic, un adolescent, un xiquet de 12 anys, podríem dir, no?, preadolescència, doncs viu en els Pirineus sense abuelo, no viu sense pares, està sense pares, els pares van faltar fa uns mesos enrere, està vivint una època molt complicada i molt difícil a nivell social, a nivell polític, tot el que hi ha a l'exterior d'ell, diguem que pareix una catàstrofe, no? I poquet a poquet va clavant-se en un món de fantasia que es posa en contacte amb ell perquè els ajude, no?, diguem que a salvar un poc la natura, la terra, un canvi de consciència, diguem que penso jo que necessitem. Però el que no es dona compte és que al final acaba descobrint que totes aquestes proves que està fent i tot el que està ajudant-los li viene de vuelta, no?, li viene de vuelta, l'empodera. O sigui, aprèn moltes lliçons a través de tota la història. Molt de desenvolupament personal, potser. És literatura de ficció, entenc, però amb aquests retalls, aquests reculls que tu vas aprenent també de la teua pròpia vida, de les teues experiències. Ho has dit perfectament, m'encanta el que has dit. No, de veres, m'encanta perquè és que ha sigut això. Perquè jo en la presentació, quan estava dient, clar, sobretot la gent que em coneixia, que s'ha llegit el llibre, dic, hi ha moltes coses de tu. I jo dic, home, doncs sí, perquè jo crec que cada un utilitza la seva sabidoria per a transformar-ho en lletres, no?, en un llibre, no?, un poc. És impossible que no es quedi coses de dins. No, hi ha millor manera de deixar la teua empremta en algo que tu has fet que posar-te les teues coses. La Semilla és una història que té a veure amb la natura i amb l'aprenentatge que fem d'ella, que, com tu dius, ens torna de volta, no? Sí, se retroalimenta, no? Diguem que un dels missatges d'esta història d'aventures
és que escoltant la natura t'escoltes a tu mateix. I a l'escoltar-te a tu mateix descobrisses moltes coses que tenies dormides i que t'empoderen en la vida. I el poden llegir precisament aquests adolescents, que comparteixen, per exemple, no, l'edat o les inquietuds i les motivacions del protagonista? Completament. Tu mateix ho has, dit? Sí, tu mateix ho has dit. A veure, aquest llibre està considerat per a totes les edats. En un principi estava pensant de manera molt conscient de que era fora per a... no era juvenil, no? Per als joves, en general. Però, visto lo visto, de tots els lectors que han tingut l'obra en les seves mans ja i tal, sí que ha arribat a la conclusió que és per a tots els públics, perquè els més adults s'han enamorat, no? Sempre, tots tinguem un alma de xiquet, no? Tot en el fons. Així que podem considerar que és per a tots els públics. Per a tots els públics. Per a descobrir què hi ha darrere de la semilla han de llegir-lo vostès. I, Toni, on, pues el poden, sí. On el poden trobar? Vale, jo vaig optar sí? Per el tema de l'autopublicació. El tema dels editorials és fascinant, sense ells no podríem fer res, no podria arribar a tots els puestos, no? Però he considerat, perquè ja que és algo tan personal que he fet, que ha nascut de mi, pues diguem que vull estar en tots els processos, tant del pre com el post, no? Entonces sí que vaig decidir que estiguera, que bueno, n'hi ha un portal, n'hi ha una que és el MAS, no? On vols aconseguir-te un llibre sense eixir des de casa? Pues en Amazon. És on sol aconseguir-se totes aquestes coses. I sí que adelantar que per als veïns de Canals sí que poden trobar en algunes llibreries en format físic, com la Copisteria Andrés, bueno, i altres llibreries, perdó. I perquè, clar, sí que és normal que la gent que no està acostumbrada a demanar per Amazon aquestes coses, per internet, gràcies, doncs per almenys que pugui tindre en les mans, olorar les fulles noves, el mirar, observar, llegir, a veure, no?, que li atrau, no? Això està bé. Així que ahí està esperant-vos. Ahí està esperant-los, com els hem dit. Han de llegir-lo per a descobrir què hi ha darrere de la semilla, però també avui volem descobrir a la persona, no?, que està precisament darrere de la semilla, que eres tu, Toni sí. Saurina, i volem conèixer-te un poc més, perquè això sí que ho podem fer així ara, perquè ens ho pots contar. Toni, conta'ns quins van ser els teus inicis, perquè sí. Això és el remat d'una llarga carrera, sí. Que vas encetar des de ben jove, sí. Jove encara. Sí, des de més jove, gràcies. Jo vaig començar, als 17, 18 anys, ja sempre he tingut clar el que volia, no? D'una manera o altra sempre he mostrat aquesta inquietud, d'una manera o altra. Entonces, vaig començar estudiant el que se sol estudiar quan una persona vol ser actor, no? O actriu, que és a través de l'art dramàtic. Vaig començar estudiant art dramàtic, després també vaig estudiar molt el tema de la veu, el tema del cant, el tema de la cinematografia, diguem que vaig agarrar moltes destreses, a part de l'actor, però moltes destreses artístiques, no? I és el que em va permetir dedicar-me fins ara a totes les coses que he fet, no? Com quan vaig començar al món dels musicals, a Madrid, bueno, vaig començar primer amb José Luis Moreno i després ja, després d'haver estat en Televisió Espanyola fent un programa de teatre musical, pues a partir d'ahí em va obrir les portes per a començar a treballar en altres produccions, no? En altres produccions. Això és el que més he fet, perquè diguem que és el resultat d'haver treballat... Ai, estic veient aquestes imatges. Sí. Ai, mira, ja estàvem parlant justament d'això. Sí. Això és estupendo, estàs molt ben organitzat, tot això està genial. Bueno, doncs això. Així no vaig a començar, ahí estan les imatges. Mira. Entonces, un lloc on poguera jo demostrar per tots els meus talents i tota la meva preparació, com seria? Pues cantant, ballant, interpretant com a actor. Entonces, i a partir d'ahí vas començar tot, no? He passat moltes èpoques, diferents, molts mons diferents. Després vaig acabar també només en el que és el teatre, però sí que després també he volgut estar una temporada llarga darrere, no? El que és darrere com a, pues, com a escriptor, perquè m'han encarregat molts guions des de Madrid per certes coses, o en el món de la direcció, o el de la docència, com aquestes imatges que esteu veient així, que això és quan vaig crear el taller d'arts escèniques de Canals, una proposta que li vas posar tota la passió del món per a que els participants pogueren desenvolupar tot el seu potencial artístic, tant a nivell vocal, de cos i d'interpretació.
I... És també un món complicat, perquè com afirmes, has hagut de formar-te en diferents disciplines per a arribar a ser un actor complet. Sí. No sé si és complicat si no tens, com es sol dir, no, padrins que et bategen, que has sí. de tocar moltes portes. Sí. Com sí. ha sigut per a tu, aquest pues, trajecte? Per a mi ha sigut pues, també complicat. Sí. molt, molt complicat perquè jo, que jo, a veure, que jo sigui conscient ara mateix, no he tingut mai padrí. O sea, tot el meu àtiu que he treballat... No vens d'una família que tinga relació amb el món no. del família, espectacle? Vinc d'una família d'artistes, això sí. sí Vinc d'una família d'artistes, sí. però no de, des del punt de vista de, del que tu has dit, no? De tindre un padrí que estigui sí. afiançat sí. d'una manera estable i poderosa, no? En este món. Així que tot ha sigut posant granedreta, granedreta i granedreta al llarg dels anys. No? Invertim moltíssim, no?, per a formar-te. Les 24 hores de la teva vida. Bé, bueno, jo penso, no?, que quan tu no utilitzes el seu treball com una passió, o perquè sap i té clar què és el que sent i el que li fa vibrar, jo crec que al final estàs les 24 hores. És I, i al remat el resultat és bo? Li ho aconsellaries a una persona... a un jove, a una jove, o no tan jove, no? Perquè qualsevol moment és bo per a començar una carrera, que s'animara. Jo anime a tot perquè el món. Perquè és un món que tal vegada quan es comunica a les famílies, ui, però un poc complicat, sí, no? Igual però... com una afició. Sí, això és de veure, és com que quan te ho dius és com, tierra trágame, madre mía, què acaba de decir, eso es pecado, no? Mm. Però les coses estan canviant. Les coses estan canviant. Te podia parlar a nivell general, no? Sí. No només artístic. Estem atravessant un canvi de paradigma en el que se necessiten noves formes, nous treballs, nous tipus de treball, noves formes de veure les coses. Jo pense que no és igual que abans, però de tota manera sí que anime a que qualsevol, per molt estúpida que puga aparèixer la idea, que se duga dur per lo que a aquesta persona li agrada, con totes les seves conseqüències, perquè la vida, al fin i al cabo, està hecha de altibajos. I hay que disfrutarlos también, los altibajos. ¿Sabes? T'hem vist al ¿Cómo? Teatre, t'hem vist a la televisió, també has fet cinema. Sí, no és el que més he fet. Però mira, no és el que més has fet. Pues te vaig a contestar una frase. No és el que més he fet, però és el que més m'apassiona en el fons de tot. El món audiovisual, tant la comunicació audiovisual com el món audiovisual, sí. Sí, és el que més m'ha apassionat. El que passa que, al haver estat preparat jo en tantes destresses, pues sí que he fet també el que se m'ha presentat, no? Perquè uno, a voltes no se pot elegir a la carta, no? A Clar. Voltes és un poc difícil, però sí que és el tema del cinema és el que més m'apassiona. Sí que vaig fer alguna cosa, vaig dirigir un mediometraje, junta a la meva germana, que es deia Entre Fajas, que és era un mediometraje que es va estrenar a la Sala Berlanga de la Filmoteca de València, i era una pel·lícula com a costumbrista, molt de la nostra terra, no? Perquè diguem que passava en els anys... en el segle XIV o XV, perdó, en el segle XVI, per ser exacte, i anem tots pues, en les indumentàries valencianes vestides, i era tipus cine mudo, no? Clar, jo crec que era una cosa... el títol, no? Claro, Entre Fajas. Jo crec que era una cosa pues, molt berlanguiana, un poc berlanguiana, no? També, per així dir, i pot ser, ha sigut interessant. He fet molts curtmetratges i sí que he fet alguna aparició en alguna sèrie de televisió també, no? Ha sigut aparicions així a flash, un poc, però encara queden coses per Clar, fer ahir. Clar, perquè s'anava a preguntar-te precisament, Toni, perquè després de tota aquesta carrera encara hi ha ganes de seguir aprenent, de seguir fent, de seguir intentant-ho. Sempre, sempre. Esta carrera és sempre. I sempre vas a dependre mentre tingues consciència. Sempre vas a estar aprenent i millorant. I ara, pues, de fet, pues, vaig a continuar en aquestes. Passa que ara se m'ha acumulat la feina. Perquè ara... però també és un bon moment per a gaudir de la semilla, no? Sí. Deixar aparcat un poquet l'altra cosa, veritat. Un poquet, no? I gaudir també dels èxits que, com bé has dit, la vida ens presenta altibaixos, també hem d'aprofitar els èxits que ens donen, no? Tal vegada Clar. Sense esperar-te. Sí, sí, i això és el que vaig a fer, no? Aprofitar tota aquesta temporada per a saborejar bé, no?, el que acaba de fer, perquè a vegades no ho veig sí. i dic, me queda un poc com, ah, sí, això ho va fer jo, ok, però... No? Disfrutar un poc més. Disfrutar un poc més, seguir amb els meus projectes de docència, en el que se treballa el desenvolupament personal i professional. En què estàs ara mateix?
Sí, bueno, jo estic dirigint un projecte que es diu Toni Saurina Studio, que són tècniques per al desenvolupament personal, professional i artístic a través de les artes escèniques. Entonces, són tallers intensius que se donen a lo llarg de, pues, on sorgís que el projecte, ve Canals, ve qualsevol altra ciutat, compte amb diversos professionals, que són boníssims, i el que tracte de comunicar i de fer és, que, és de donar unes classes en les que t'aporten a tu com a professional, vingues de la professió que vingues, que t'aporten unes avantatges molt aprofitoses, no?, al llarg de les tècniques de l'actor. Pues, per exemple, qui vol parlar en públic i té vergonya no sap com, no? Algo que tu no te fa falta. Classes d'oratòria, per que exemple, no? Que tu eres, tu eres una experta en això. Sí, classes d'oratòria, com utilitzar la teva veu, la teva escena, com escenificar-te, si estàs contant realment lo que... Si estàs reflejant en la, realment lo que eres tu i lo que vols... Lo que vols comunicar i tal, no? Però hi ha altres treballs, s'han donat treballs del tema del treball de la veu per a gent que treballa allà, pues, professors que estan d'universitat, que estan tot el dia, per exemple, pues, treballant en la seva veu, que és l'instrument més important, o el tema de l'empoderament a nivell d'integració social, que és molt important també, a través d'exercicis actuals que t'empoderen, no?, que te fan. Ho he trobat molt interessant, així que parlant de lo que estic fent o vaig a fer ara, sí que paral·lelament a la meva vida artística, això és algo que sempre estarà, perquè com he vist que els resultats han sigut tan positius i la gent així té una sonrisa d'orella a orella, que això no es pot, això és algo que no puc permetir-me fer-ho, no? La resta, també molt positiu que compartisques els teus coneixements en ajudar a la resta de la gent. Això és meravellós, a més que és algo que se retroalimenta, perdó, perquè jo també deprenc, també deprenc al mateix temps, i entonces, pues, genial. Així que, d'una manera o altra, puc saber, pot dir que estic darrere, no sé viure estaguent darrere sense estar davant també, no? L'estar davant de la càmera o damunt de l'escenari, però també estar darrere de l'escenari en certa manera, no? Ai, Toni, vull desitjar-te moltíssima sort en este projecte, en La Semilla, i amb tot el que portes per davant. Tenia moltes ganes de conèixer-te i em quedo molt satisfeta en l'entrevista. Saps per què? Perquè feia molt de temps que no em miraven tant de temps als ulls, com ho has fet tu, Toni. Vaja! Pues eso es genial. Sí. Claro. Moltes gràcies per vindre, Toni. Igualment. Desitgem molts èxits. Igualment. Moltes gràcies. Ciao.